Parlem de Carnestoltes. Esteu parlant del Carnaval, que és la Sí, que sí. Quins records teniu? I la Terra de Sardina. Jo participaré una mica més perquè és del que No, jo de les Carnestoltes, aviam, no et pensis, més que res, quan eren petites les meves nebodes, que és on jo m'iniciava de les cases, doncs anàvem al Pimpinela, jo els hi feia vestits. Jo els meus records De nena? de nena disfressada no els tinc, perquè no em disfressaven a mi. No tinc. Jo tinc records de disfressos a partir de la Marcel·la, a partir de que anava a les festes del 7 a 9, ella anava vestida amb aquesta, no sé si us l'he ensenyat, aquella que vaig de... Sí, la tinc aquí. Les fotografies que has portat vestida d'índia, no? No, vestida de... Unes altres. dels anys 20. hawaiana. No, la de hawaiana tampoc l'han ensenyat. Dels anys 20. Vull dir, els meus records no serveixen per aquí a la Torrassa, perquè jo aquí no he estat més que disfressada la de gitana, aquesta que tinc de l'or. Aquesta la tens toscallejada. Però en canvi, l'enterro de la sardina sí que tens records. Sí que me'n recordo, però més que res, no tant potser, més que res que anàvem tots amb la sardineta i anàvem a la font dels ocellets i allà l'enterràvem. Bueno, qui l'enterrava? Jo me la menjava. No, A veure, l'enterràvem perquè anda que no havia arrossegat per terra la sardina. Bueno, la sardina que las pelaba son las arengues, ¿no? Sí, jo me'n recordo que en lloc d'enterrar la sardina sencera, enterrava només les espines. No sé, potser sí, també jo no ho recordo. perquè te les menjaves. No, jo no ho recordo. La portaves amb una canya lligada, Amb una canya. Sí, llavors quan arribaves allà, simbòlicament s'enterrava. Yo las he visto vender en la plaza, pero yo Va no. menjar i com jo, Porque yo companys, prácticamente no fui. Jo recordo enterrar-la, si era la raspa o era la sardina, no recordo ben I malament. després me'n recordo d'això, de les planyineres que anaven durant això la sí. darrere, totes vestides de negre, el taüt, i participaven, i era una joia, o sigui, perquè me'n recordo que es divertien molt, o sigui, Sí. Hombre, claro. I a més el que més m'agradava és que De participàvem amb els cualquier pares. cosa. O sigui, Vale. Rafael, explica amb una mica més de detall això de l'enterro de la sardina, on i el tema de les planyideres, d'aquest teatret que muntàvem. Bueno, a l'enterro de la sardina sortíem d'aquí a la Torrassa. I evidentment, com en aquella època ho feien tot amb veïnat, o sigui, era una cosa que sortíem tot amb veïnat. I llavors anàvem amb una canya que tallàvem i li posàvem un fil i lligàvem una sardina arengue. I llavors anàvem caminant, pujàvem per el que avui seria el camp del Barça, per un camí que hi havia per allà, fins a una font que n'hi havia, em sembla que era per sobre de la Diagonal, Per sobre de la Diagonal, a la font dels ocellets. Sí, la font dels ocellets, que si ho miréssim en trobaríem novament. I llavors hi havia camps amb garrovers i una olivera i tal, i allà doncs, es feia música, es portàvem menjàvem, i en un moment determinat doncs, apareixien la comparsa, una comparsa que era un taüt negre molt gran, amb una persona dintre, i llavors tot de planyineres a darrere plorant, totes vestides de iaies amb els mocadors i tot, i a més exageradament, perquè fotien unes... Ai! Giraven i tot, no? I algunes deien, ai, mi Manolo, que estàs, saps? Total, que després, de quan en quan, feien la broma de que només despertava una part del difunt, i aquesta part és la que tota gritava, oh! Saps? D'aquestes coses me'n recordo, i a més, les fotografio, o sigui, les tinc a la ment, no? Han sigut imatges que han quedat. I inconscientment recordo que era un dia molt divertit que esperàvem per fer-lo, molt divertit. M'agradaven aquestes festes perquè, per exemple, quan anàvem a fer una costellada a les Planes... A les Planes. Això va ser més tard, això va ser una miqueta més tard. Això fas tu més memòria. Jo era encara nano. I anàvem a les Planes i fèiem unes sugates tremendes, i fèiem les costelles a la brasa, o la potifarra. Llogàvem la llenya i el fogó. Sí. I llavors pujàvem fins al pantà, a veure el pantà. Aquí no sabía mucho. I anàvem, a vegades havíem anat caminant des d'aquí. Pujàvem cap al Tibidabo i anàvem caminant. Altres vegades, ja més endavant, agafàvem el tren de Sarrià i baixàvem a les Planes. O sigui, però ja t'he dit, tot es feia col·lectivament amb gent del barri. Amb el papa i la Irene, Sí. no sé si te'n recordaràs tu, ens portaven caminant d'aquí a la Torrassa, al Tibidabo, a Vallvidrera, i el papa ens portava lligadets amb una corda tots,
no sé si el Pepe estava, tu sí que estaves, però el Pepe no me'n recordo. I anava la Irene sempre amb nosaltres. Sí, la Irene yo siempre me tengo como el Bambi, como el nene. Sí, La Irene, la arriba. pistolera. Siempre venía a todas las excursiones mi padre. Mi madre, como tenía tantos hijos, no podía, y porque mi madre siempre estuvo muy delicada. Sí. Porque me recordo quan anàvem aquí a Ropeoles, que també anàvem, te'n recordes, a pescar cangrejos i això? No sé com dir, crancs. Jo soc de la Torrassa, vull dir, parlo com a... I visca la Torrassa. Tenim l'idioma d'aquí, no? Pues llavors la mama no podia, i era jove, perquè si nosaltres érem nens, ella devia ser jove, no podia baixar a les roques, estaria que quedar a dalt. Vull dir, no podria haver caminat fins al Tibidabo i fer aquestes coses, però la Irene, que era soltera, popina. Lo que pasa que después, no sé quina data era, no sé si era els Jocs Rurals o algo de les caramelles, que s'anaven, però n'hi havia un dia, no, el 18 de juliol. El 18 de juliol anàvem tots, en camions, sí. Estava permès, que no estava permès normalment, i havíem d'anar en camió tots. Anàvem en camions tots a fer una costella del camp. El 18 de juliol. El 18 de juliol. Me'n recordo també. I Donaven lliure a pujar camions. Totes aquestes coses me recorda que vivíem en un barri que per a mi el que hi havia era una convivència tremenda entre les famílies. Els veïns, clar. O sigui, s'ajudaven d'una forma normal, com si fueran familia, ¿no? Es que aquesta època sempre ha hagut Eso en todas partes, porque yo en mi pueblo los vecinos Exacto. llegaba la Semana Santa y se repartían las verduras, la leche, los huevos, el que no tenía una cosa que no tenía le daba nada. la otra, ahora ya no, la gente... I Agustina, tu estàs parlant d'un poble d'Extremadura. Sí, allí para Semana Santa todo el mundo se repartía. El que no tenía espinacas se las daba al otro, el otro le daba terga, el otro le daba huevos, el otro daba leche y todo. O sea, se lo repartían entre los vecinos. Pues aquí, cada barri quasi bé era com una petita comunitat, un poblet. Perquè teníem, sí, jo tenia amistat amb la gent de la Plaça Espanyola, de baix del carrer Romanins i això, però realment al moment de fer la vida, quan treien les taules al carrer i tot això, tot això era com si fos una petita comunitat. O sigui, jo quan llegeixo el llibre del David, doncs me'n recordo perquè el tio parla del comú català així, no? Com els pobles eren un comú que quan hi havia algú que tenia dificultats, doncs un veí li donava el que fes falta, no? Sí, sí, sí. Doncs aquí al barri era com això, però amb una petita comunitat. De fet, la nostra mare per això va criar dues criatures al mateix temps que a mi. Pero ¿y tú no has estado nunca en la fiesta mayor cuando la hacían en la calle Juventud? Yo estaba en la calle Pero que ahí de gitanos estaba todo lleno y nos llevábamos la mar de bien. Son todos estos gitanos que tienen el Quinto Toro, las floristerías de la calle Progreso, eran ellas todas. Yo con la Torraza me llevaba bien con todos ellos. Y allí bailábamos. Y nos pegábamos pedradas los chavales a la base bien. Bueno, eso. Hoy vamos a luchar con espadas de madera. ¿Sabes? Ahora nos pegábamos unos talegazos y a veces venía algunos calabrados, ¿sabes? Pero luego nos llevábamos bien y jugábamos. Bueno, es que es cosa de críos pelearse. Porque hoy te peleas y mañana ya estás junto otra vez. Lo nuestro ya yo me peleé con uno que le crucé la cara con una cuerda y ese no me habló nunca más. Ah, bueno. Ni se la arrimó. No. Bueno, l'altre dia van sortir el tema dels records dels jocs, no? Que el Rafael explicava les ventis, ara estaves explicant, no? Que si els jocs d'espasses, de pedres, o si jugàveu al carrer. Bueno, y al burro, o sigui... Ah, y en mi pueblo se jugaba al cántaro, de 4 esquinas, con un cántaro echándoselo unos a otros, hasta que se caía el cántaro, claro. Y se rompía, claro. Y el corro, madre mía. Pues n'hi havia un que jugava molt a tot el era el burro. Jo havia jugat al burro, jo era noia però jugava al burro. Claro que sí, en aquella època... Jugábamos y era un sitio que le... Amb el Luis Iglesias, a l'Antonio... Una madera... No puc recordar-me'n de tots, però més o menys... Hi havia el Ramon, però el Ramon era més... El Ramon era jove. I a més era d'una... No, el petit, el que... dels germans del Ramon. Ah, estàs parlant del Sant Budio? O el Ramon Quins, els de fred de casa? Són més joves que jo. Més joves que tu. Sí, perquè són els d'aquí de l'Encarna, l'Encarnita, aquella que vivien als jardins aquests, quan s'acaba a casa nostra, que és un jardí... Al 127, al 29. Esa es la que tuvo una parada de Perquè la Torrassa tenia... de la plaza del mercado. Sí, a la botiga de les olives del El Lluís Luis se casó con él. es va casar amb ell.
I encara les netes d'ella Ella és són les que morta, estan no? a la Vas parada. dir? I la filla. I la filla també. I la germana d'ella també. No, la germana va morir abans. Sí. ¿Alguna hija que tuvo con Sí. de las Olivas también? Sí, el que estaba ahora con las Olivas con las hijas, estaban separados, pero Sí, se ella, separaron. hubo un momento que no la veía yo, digo, se ha retirado la Mara. Y luego ya me enteré que había muerto. Pero Digo, debían tener una parada donde estaban muebles Moncuní. bueno, allá Pues allí tenían, también tenían una, ellos. allá a la parada y el almacén lo tenían en la misma esquina del mercado con la calle Progreso, la parte de allí. Claro, sí. Que tenía las botas de Menuda eso es, sí. Sí, Me acuerdo de todas esas todas esas cosas me acuerdo muy bien, porque además la encarnita ¿Has visto aquellas tiendas? tenía de verme con Marina, ella la Marina ahora. 2 semanas después de Aquella su tenía muerte. una parada enorme. Però havien cada Plaça. dia que feia fets per veure'ns. Sí, luego los Perquè ja muebles ella Moncuní. ja tenia la cama molt malament. Jo tinc fotos de l'Encarnita. No sé si al teu casament també, eh? Sí, jo en tinc. Bueno, era guapíssima. Era una noia... Sí. Bueno, va ser visto. Ella i l'Ester. L'Ester era més guapa. Eren guapíssimes. L'Ester era... Quan veuen la foto, a vegades veuen la foto que tota m'estan així volent agafar-me. Allà està l'Ester i no sé si està l'Encarnita. L'Encarnita, la Maria Olmos... O sigui, estan totes... I una cosa, tornant al Carnestoltes hi havia Entero de la Sardina i també el Dia de la Truita, no? Perquè tot això sí que teniu rècords. El dijous gras. El dijous gras, el Dia de la Truita... Ens donaven el millor la truita. Sí, el fer la truita. Era una cosa... no era una Imagina't tu festa. com anava l'alimentació d'aquella època, que una truita feta amb millor en botifarró, això era una cosa excepcional. Sí, claro, bueno. Y comerse un chorito para Navidad o un pollo, también era, un pollo era excepcional. Pollo era de ricos. Nosotros le echábamos de bacalao. Porque Ahora los me pueblos dedico lo a tenían, bacalao. pero ¿sabes qué hacían? Que los vendían para coger dinero. En vez de comérselo, lo tenían que vender, Claro. como los huevos. Lo vendían, como el aceite, para poder tener dinero. En vez de comérselo, los jamones los vendían, para poder comer. Bueno, Otras pero la cosas. ventaja de los O comprarse pueblos... un vestido. La ventaja de los pueblos es que se criaban animales, se tenía un poco de huerta. Sí, Ara que deus animals. pero había quien no tenía nada, ¿eh? No te A creas. quina edat vas estar tu a Conxespina? 9, 10 i 11 anys. 9, 10 i 11 anys. És que el Pepe recorda coses que no pot recordar-les